Escampalaboira.cat és el nou portal de la comarca del Bages que aglutina tota l'oferta cultural a tots els nivells i tots els esdeveniments que es puguin realitzar a la comarca. Es tracta d'una nova iniciativa que han impulsat 5 bagencs i que arrenca amb més d'un centenar de propostes i coincidint amb la Festa Major de Manresa. Es tracta d'una web activa i dinàmica que per nodrir-se també comptarà amb les opinions dels usuaris. El nostre objectiu és escoltar molt la gent i saber realment què vol la gent, què necessita fer, què li ve de gust fer en funció de l'època de l'any i en base al feedback que anem rebent, perquè serà una web molt activa i serà una plataforma de molta participació, que puguem tenir molta referència del que li interessa fer a la gent. La nova plataforma web ha estat dissenyada pel director de l'Escola d'Art de Manresa, Dani Hernández. Compta amb 7 apartats, com música, cuina, fires i festes, esports, infantil o teatre. L'equip d'Escampa la Boira destacarà algunes propostes en la seva portada i de la resta n'oferirà una breu fitxa amb les dades més interessants de l'activitat i la seva localització. Aniran acompanyats de textos breus i de fàcil lectura i en alguns casos la informació es completarà amb entrevistes i reportatges. A cada secció, a part de l'agenda, també tenim la intenció de fer reportatges, és a dir, les millors tapes del Bages, reportatge dins de secció de cuina, els millors restaurants per anar amb nens, doncs cap a nens, no sé, ludoteques de Manresa, doncs cap a nens, fer reportatges que puguin donar un valor afegit a l'agenda. La plataforma ja està operativa a través de l'adreça escampalaboira.cat i s'hi pot accedir a través de qualsevol dispositiu electrònic com mòbils i tauletes.